Hola, sóc l'Ismael Peña i tota la meva vida com a educador sempre m'he preguntat què passaria quan jo no hi fos, és a dir, quan els meus estudiants surtin per la porta de classe per no tornar-hi mai més, què passaria amb ells? O en termes més generals, què passarà quan ells surtin de la porta de la universitat o del centre educatiu en general i què passarà amb ells? Tota la vida ens hem pensat que no passaria res. Havíem après moltes coses durant la nostra primera etapa de la vida per després aplicar-les durant l'etapa productiva, entre cometes, de la vida i després passàvem a l'etapa ja de jubilar-nos i ser cuidadors, ser cuidats. Ara bé, des de fa uns anys sembla haver-hi un consens que no n'hi ha prou amb això, que hem d'aprendre a aprendre perquè haurem de seguir aprenent al llarg de les nostres vides. Llavors la paradoxa surt quan, si els meus estudiants han après a aprendre perquè han de seguir aprenent tota la vida, jo els estic preparant per aprendre a aprendre a classe, estic ensenyant-los a que jo sóc prescindible, perquè quan ells surtin per la porta del centre educatiu ja hauran après a aprendre i podran seguir aprenent al llarg de la seva vida. Què he fet jo perquè ells siguin autònoms quan surtin per la porta de classe? Què he fet jo per ser un node més de la seva xarxa d'aprenentatge, però no ni l'únic node ni molt menys el pal de paller? És a dir, si són autònoms, vol dir que són autònoms, vol dir que no em necessiten. En quin punt deixen de necessitar-me? Què he fet jo perquè no em necessitin més? I després hi ha l'altra reflexió. Com a educador o com a centre educatiu, com estic jo present a la societat en aquest reste de la meva vida on haig de seguir aprenent, on haig de seguir sent capaç d'aprendre? Aquestes són les dues preguntes que a mi m'inquieten. Com faig que jo aprenguin a aprendre i puguin seguir aprenent sense mi, quan jo ja no hi sigui? I l'altra és com jo em faig present en aquests espais on suposadament jo ja no hi hauria de ser, però en canvi crec que sí que, com a paper d'educador, com a paper d'universitat, segur que hi tinc alguna cosa a fer.